Reanudem així el programa. El directe té estos problemes i hem tingut un xicotet accident. Se mos ha caigut la càmera, que haureu vist com caia. I, bueno, reanudem el xerrem. Tenim avui, així, com vos havíem anunciat, per una banda Vicent Ferrer i per altra banda Paco López. Bon dia. Bon dia. Ells són membres de l'associació Un Entretants, la xarxa cooperativa d'experiències TIC per a l'ensenyament en valencià, i venen sobretot a contar-nos algo que és això d'Un Entretants, però la gran passada que feu demà, la valencianada, no? Efectivament. Presentar-vos primer, Vicent Ferrer és llicenciat en Filologia Catalana, ha impartit classes de llengua i literatura de cultura audiovisual en el IES Clos de Moro de Sagunt, en el francès Xil de Canals i en el IES de Massamagrell. I ha exercit els càrrecs de secretari, cap d'estudi, té una llarga formació i responsabilitats en el món educatiu. Forma part de l'associació Un Entretants i coordina l'activitat nomenada Valencianada integrada en la World Mobile City Project, quasi res, no? Del 2019 al 2023. Ha sigut cap de servei d'acompanyament lingüístic a les administracions públiques en la Direcció General de Política Lingüística i Gestió del Multilingüisme. I Francesc López, Paco López, és professor de llengua i literatura, autor de nombroses guies didàctiques, crític teatral, ens trobem moltes vegades en el teatre, poeta, editor de revistes i autor d'articles, i tots dos han presentat ponències, impartit tallers en nombroses jornades, cursos que han organitzat com a membres d'Un Entretants. Els dos jubilats, afortunadament, i clar, així no teniu agenda, perquè així diu, no, estic jubilat. O sí. És el gran problema. Molt bé. Bueno, conteu-nos, qualsevol dels dos, què vos va ajudar o què vos va impulsar a crear Un Entretants? I quin és el principal que fa Un Entretants? La veritat és que, clar, Un Entretants ja fa molt de temps que existeix. Vàrem complir ja els 10 anys, ara en fa 4, i els inicis varen estar vinculats precisament a la necessitat d'introduir les noves tecnologies en l'ensenyament. Formen part del nostre dia a dia. Ara mateix teniu un ordinador davant, el mòbil damunt de la taula, i estem sempre amb algun element tecnològic davant de nosaltres o a les nostres mans. El que no tenia sentit era que l'educació, que l'ensenyament estiguera al marge, i per tant la idea fonamental va ser eixa, la d'introduir les tecnologies des d'un punt de vista educatiu en el món escolar, amb els alumnes, i que pogueren treballar, que pogueren utilitzar-les, però també que el mateix professorat poguera aprendre a utilitzar-les, perquè moltes vegades nosaltres també hem sigut desconeixedors de totes les opcions. Sí que hem sabut entrar a Facebook o a X, a Twitter, però després utilitzar-ho des d'un punt de vista professional adequat se'ns ha escapat. I per a l'alumnat hem pensat que això també és imprescindible, que el puguem utilitzar amb unes finalitats educatives, no únicament lúdiques, que està molt bé, però no és l'únic. És que, clar, el ordinador potentíssim que portem en la butxaca o en el bolso cadascú, ara que està de moda això de dir, no, se prohibís el mòbil. Com, és com si no haguérem lo de jugar a la pilota en un braç darrere enganxat, no? O els dos braços, perquè és així. Paco, contamos algo, perquè heu fet unes xorrades superinteressantíssimes al llarg d'esta història. Nosaltres, com així, com hem col·laborat en alguna. Efectivament. Vicent ja apuntava coses de com començarem, que era la pregunta que havies fet, i començarem precisament moltes vegades treballant premsa, treballant blogs, però ens adonarem de seguida que el bitxo que mostraves, que és el mòbil, tenia un poder que calia controlar d'alguna manera i sobretot que calia ajudar l'alumnat. En aquestes jornades el que hem estat és començant per explicar el funcionament d'una app i veure les utilitats que podia tenir a l'aula, i a partir d'ahir veus que cada vegada la tècnica i les apps van més de pressa que l'aula, i que l'alumnat utilitza moltes vegades, igual que fem els adults, el mòbil per a l'entreteniment. Però a nosaltres ens interessava precisament que aquest entreteniment fos educatiu i fos didàctic, i ahí estaven les jornades. Per exemple, a través de la Compartic, on tu també has participat alguna vegada, el que hem fet és precisament obrir els canals per a que la ràdio, la televisió, la premsa i sobretot aquest ús de les noves tecnologies arribar a l'aula d'una manera didàctica, i l'alumnat i els nostres companys i nosaltres mateixos anàvem aprenent
què fer amb el mòbil. Sou uns pioners en el País Valencià de lo que ara se coneix per la AMI, no? L'alfabetització mediàtica informacional. És a dir, d'alguna manera, sou dels primers que vau posar en marxa això en valencià. A més, vull dir que n'hi ha que dir que perquè a vegades esto del món anglosaxó mos atropella, no? I per tant, crear ese contingut, nosaltres en guany hem muntat l'acceleradora de continguts digitals en valencià i de més, entonces crec que és molt, molt interessant lo que heu plantejat i lo que esteu plantejant per a plegar i normalitzar el valencià en el digital també. Vull dir que, però jo voldria ara que comentareu, perquè demà molts de la ciutadania que m'ho està escoltant de repente veurà a xavals joves d'instituts per la ciutat, 2.300 estaran manejant-se per la ciutat aplicant noves tecnologies però això de la valencianada, això què és? Això, conteu-me, què és això de la valencianada? Bé, la veritat és que és una activitat que abans de conèixer-la sembla una activitat molt complicada, però en realitat és molt interessant, als alumnes se'ls atrau moltíssim i permet precisament utilitzar les noves tecnologies, bé, ja no tan noves les tecnologies, des d'una vessant pràctica educativa. No és una activitat complicada, com estic dient. Els alumnes en grups molt reduïts, grups de 4-5 alumnes, pel seu compte, sense que el professorat els acompanyi, recorren la ciutat de València. A peu. A peu o en transport públic. Perquè molt bé. Elements... Bueno, això és important perquè després parlarem amb la gent valencià en bici, clar, i això té que veure també. Sí, però no facilitem que vagin en bicicleta perquè són alumnes menors d'edat. I teniu una responsabilitat. Perquè no coneixen bé la ciutat, perquè la major part venen de fora, venen d'altres localitats. Ens hem trobat a vegades amb alumnes de tercer, de quart de secundària, que era la primera vegada que venien a València, perquè ens hem trobat alumnes que venen de poblacions relativament allunyades. Com per exemple, d'on venen? Per exemple, de la Vall d'Uixó, en Sant Vicut, i bé, són persones que possiblement en moltes ocasions, quan es desplacen a la ciutat, en ocasions van a Castelló, més que no a València. I quin percentatge? N'hi ha molta gent de fora de la ciutat també que ve a conèixer València? Sí, el Capi Casal? La major part, ara no te sabria dir el percentatge exacte, però estem al voltant del 60-70% que venen de fora de la ciutat. Molt bé. Tenim alguns instituts, de fet, quan vàrem començar, la major part dels instituts eren de fora. Actualment els alumnes els instituts de València també s'afegeixen a la ciutat. S'han espavilat. Sí, perquè venen... Del centre també ve algun institut, però moltes ocasions venen de barris que no estan en el mateix centre i alumnes, per tant, que són de València però que al centre han anat, estem parlant d'alumnes de 15-17 anys, que ja és el moment en què comencen a desplaçar-se pel seu compte, però que al centre en moltes ocasions han anat exclusivament amb els pares a comprar a grans magatzems. Ahí haurien de fer tasques de coneixement del propi barri. Però plantegeu-vos què fan, o sigui, perquè no van per conversar, sinó però feu una espècie de gincama o alguna cosa així, a veure, en què consistís? Bé, mire, el treball és previ, també. Vull dir que cal dir que tranquil·litzarà la gent. Els alumnes venen ja amb un coneixement i unes pràctiques que s'han fet a l'aula i les explicacions d'una sèrie d'apps que són les que van a utilitzar durant la gincana. Què és una app? Perquè n'hi ha gent que m'ho està escoltant que no sap el que és una app. És una aplicació que es permet en un moment determinat pues, estar geolocalitzat, per exemple, perquè el professorat està sempre pendent dels alumnes que estan geolocalitzats. Cada grup porta un mòbil. Això, que porten un mòbil, la qual cosa esteu incorporant el mòbil a lo que és la tasca i l'aprenentatge, no? Exacte. Vale. I a través d'aquestes aplicacions, a més, van fent una sèrie d'activitats. Per exemple, per seguir en el control, per entendre'ns. Se fan una foto quan arriben tot el grup i aquesta foto passa al directe de l'espai on està el professorat i se veu en la pantalla. És a dir, que en tot moment, durant la gincana, és a dir, la passejada per la ciutat de València i el coneixement, van a 5 espais. I aquests espais poden estar molt pròxims a la seu del professorat o molt llunyans. Per exemple, el parc de capçalera o la Malvarrosa. I per què van a un lloc o a un altre? Que tenen alguna indicació, instrucció? Clar, com és això? El que és important és que no solament ens interessava la part turística, sinó també la part educativa. Per això, dins de les fitxes que porten i que el professorat reparteix entre l'alumnat, hi ha hospitals, hi ha centres universitaris,
Penseu que la majoria són de tercer o quart de l'ESO i de batxiller. I aquests alumnes de batxiller... Però jo no acabo... Jo ho sé, però crec que no s'estan tenent. És una espècie d'exploració del mapa de la ciutat? O què és el que... Perquè un hospital, què tenen que fer? Localitzar-lo? Què fan? La idea... Sí, la idea és precisament que vagin als jocs amb aquesta finalitat educativa que comentaven. Els alumnes tenen unes fitxes, cada grup té una sèrie de fitxes amb indicació de a quins jocs han d'anar. Eixes fitxes prèviament les han pogut treballar a classe i els jocs estan seleccionats perquè en principi són tots jocs importants de la ciutat per aspectes històrics, artístics, literaris, científics, socials, com els hospitals, per exemple, de manera que hem seleccionat prèviament al llarg d'aquests cursos, en col·laboració amb el professorat dels centres que participen, una sèrie de jocs, i aquests jocs se'ls distribueixen als alumnes en funció de l'interès que puga tindre el professorat. Els professors que participen són de distintes matèries, és una activitat multidisciplinar i, per tant, aquestes fitxes es poden organitzar en funció de rutes científiques, rutes literàries, i cada grup d'alumnes té aquestes 4-5 fitxes, ha d'anar a 4-5 llocs, no han d'anar tots a tots perquè seria impossible, ho fem en un matí. Facilitem que vagin en transport públic o que es desplacin a peu quan són jocs propers, i en cadascun dels jocs han de fer una activitat. Eixa activitat l'han de publicar, és el que estava comentant Paco, l'han de publicar en el moment. Per tant, el resultat de l'activitat és públic. Això implica que també s'han d'esforçar per utilitzar una llengua correcta, per fer bé les activitats, publiquen una foto, responen a una sèrie de preguntes. I això com ho fan? Perquè de dues maneres. Per una banda, prèviament a classe s'han treballat aquestes aplicacions de mòbil per a que coneguin com funcionen. Algunes són generals, com les de les xarxes socials, però altres són específiques. En concret, una aplicació que utilitzen, que elaboren específicament per a aquesta activitat, des de... En concret, és una persona que està a l'Escola Aeronàutica de Castelldefels, que és un centre dependent de la Universitat Politècnica de Catalunya. Que o sigui, han fet una aplicació específica per a vosaltres. Efectivament. Aquesta aplicació té una particularitat, i és que és on apareixen les activitats que han de fer els alumnes, però només apareixen quan l'alumne està al costat del lloc on ha d'anar. No se poden escapar, no poden dir, ai, hem fet totes les activitats asseguts còmodament en una plaça mentre es feien una Coca-Cola, sinó que si no han arribat al lloc, l'aplicació no se'ls obri i no els planteja l'activitat. O sigui que el geoposicionament utilitzat per a... Efectivament. El geoposicionament té dues finalitats. Per una banda, que l'aplicació els permeta fer l'activitat que es planteja en cadascun dels jocs, però per una altra banda, que el professorat que no els acompanya de seguretat que els controle a través d'altres aplicacions que indica en tot moment on estan els grups d'alumnes. Per tant, al llarg del matí, el professorat participant controla els desplaçaments de l'alumnat al llarg de tota la ciutat de València. Pot comprovar si s'ajusta o no al temps que està previst, si estan anant als jocs, si n'hi ha algun problema. No solem tindre problemes, en alguna ocasió sí que n'hi ha hagut algú, però el professorat immediatament pot localitzar els alumnes. O sigui que demà més de 500 equips o grups van estar pululant per la ciutat buscant la ruta del tresor, de la fitxa que li han posat. Efectivament. I per exemple, normalment en una fitxa tipus, com digueu, se pot haver un tema social, un tema d'art, un tema literatura, o sigui, normalment va aixina? Correcte, sí. A més, estan jugant, estan fent un trivial, perquè efectivament a una distància menor de 100 metres del monument, l'hospital o la universitat que visiten, els apareixerà la pregunta i l'activitat que han de resoldre. I això permet fer la gincana, és a dir, veure com, per exemple, enguany estem dins de l'any de Vicent Andrés Estellers, i aleshores era important participar en Cent d'Estellers, i aleshores en totes les fitxes apareix una pregunta sobre Vicent Andrés Estellers. O, per exemple, per als el professorat d'Educació Física, que tracta temes de salut o tracta temes de el que és el seu espai, també tenen una activitat que poden resoldre els alumnes. D'aquesta manera, estan aprenent. Després ho posaran en comú quan tornen a classe, perquè cada grup, hem parlat de 5 alumnes, i cada grup de 5 alumnes porta fitxes diferents. Bé. I aleshores després ho posen en comú, expliquen el que ha passat durant la gincana, de manera que ahí està l'aprenentatge. I seguim utilitzant el mòbil, vull dir que totes aquestes dades que van arribant
Són fotografies, són vídeos, són comentaris a les preguntes, són respostes, i el professorat està rebent-los en el moment exacte en què els alumnes estan executant l'activitat. Quines conclusions? Mos estan ja quedant sense temps, perquè avui anem un poquet a trompicons, però quines són les principals conclusions de les valencianes que feu fins ara? Per què esteu satisfets perquè continueu embolicant-vos en un tema tan complex? Quines serien les principals característiques? Està, evidentment, la conclusió dels alumnes i la del professorat. Per part dels alumnes és una activitat que és molt motivadora, perquè el que estava comentant, van pel seu compte, però clar, és que se ho passen bé treballant, se ho passen bé fent activitats educatives i se ho passen bé fent activitats educatives amb el mòbil. Aquesta és la primera i és un dels elements més motivadors. Però des del punt de vista del professorat també és una activitat molt interessant perquè és multidisciplinar, com estava comentant, permet que treballen no només una matèria, sinó totes les matèries de manera conjunta, i després s'està donant un aprofitament global que permet també la col·laboració entre els alumnes. Penseu que participen alumnes de més de 30 instituts almenys, i per tant entre els alumnes d'uns centres i altres també se troben en alguns llocs, se poden trobar en l'autobús, i per tant també permet aquesta col·laboració, la col·laboració entre professors de distints centres, entre alumnes de distints centres, i aprendre amb l'ús d'aquestes tecnologies, que són fonamentals, no renunciem a elles. Per tant, el que hem de fer és, si ho prohibim anirem malament, però ja que les utilitzen, que les utilitzen bé. I van d'alguna manera els grups identificats? L'alumnat porta alguna identificació? Efectivament, porten una xapa que posa Valencianada 24 i aleshores en pujar a l'autobús, per exemple, l'EMT ja sap que està a l'activitat, i per tant quan pugen a l'autobús aquests alumnes tenen la prioritat, el viatge és gratuït i se poden desplaçar a aquests llocs més llunyans. Bueno, pues fem una crida també a la ciutadania que ens escolta, que si veu algú en la xapa pues puga preguntar-les i dir que on aneu, quina feina teniu, la fitxa, i aprendre, que a vegades no coneguem la nostra ciutat tampoc, no? I a més que els alumnes, algunes de les activitats que tenen precisament és preguntar a les persones de l'entorn. Per tant, si algú es troba amb un alumne que li fa preguntes sobre el lloc, sobre el barri, sobre els espais d'activitats esportives que puga haver, o sobre el coneixement de la ciutat, possiblement estiga participant en l'activitat. I si algú té curiositat de veure l'eixida, demà a les 9, a la plaça de l'Ajuntament. I des d'allà, a les 9:30, aniran els alumnes en grups de 5 en 5 a recórrer la ciutat, a conèixer-la. O sigui, des del propi nucli de la ciutat, des de la plaça de l'Ajuntament, hi aniran. Mm. Bueno, mos queda que repetir un poquet com contactar amb vosaltres o com apuntar-se per l'any que ve, perquè enguany ja no pot ser a la Valencianada, no? En principi, vosaltres teniu una pàgina que és U, con el número U, entretants, .cat, homenatge a Estellers, clarament, i també teniu un correu que és uentretants@gmail.com, i luego xarxes socials en les quals també teniu en U, en numeral, entretants. Però la Valencianada on poden trobar la memòria, l'actuació i tal? En la pròpia web d'Entretants? En la pàgina d'un Entretants, però com has comentat al principi, la Valencianada forma part d'un projecte una miqueta més global, de donar el reconeixement a una associació semblant a la nostra de la comarca del Bages, a Manresa, on alguns dels professors iniciaren precisament una activitat molt pareguda, i per tant hi ha una pàgina que a través de la de uentretants.cat es pot accedir. N'hi ha un enllaç a una pàgina que és wmcproject.org, però està en la pàgina de unentretants.cat, i és on apareix tota la informació, apareixen totes les localitats, no es fa només a València, al País Valencià. En distintes ocasions han participat a Castelló, a Alcoi, a Elx, es continua fent i es fan activitats molt semblants, i es fan també, en alguna ocasió s'ha fet a Saragossa, però sí que es fa a Barcelona, es fa a Manresa, es fa a Valls, de manera que n'hi ha moltes localitats, i en aquesta pàgina n'hi ha informació suficient per a entendre quina és la dimensió global del projecte. Qualsevol persona, especialment docents, clar, que són els que poden estar més interessats, que pugui
que vulga participar o que vulga conèixer què fem, ho pot fer a través de la pàgina web que ja s'ha indicat o a través del correu. Estarem encantats d'explicar-los, d'indicar-los com contactar amb nosaltres d'una manera física, perquè som una associació molt virtual en aquest sentit, molt d'internet, de comunicació a través dels mitjans de les xarxes socials, però bé, en ocasions també ens reunim físicament. I allà a la pàgina de la Valencianada trobaran també tota la informació del professorat, així que qui no ha participat encara està a punt per a l'any que ve d'informar-se i participar en els cursos de formació. Pues Paco, Vicent, moltes gràcies per vindre, contar-nos això, i moltes gràcies per estar organitzant durant tant de temps aquestes activitats. Ja més de 10 anys de vida, 10 entre tants, i la Valencianada crec que porta ja 5 o 6. Des de 2014. Des de 2014. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies per donar-me la paraula. Salut.